Un dels objectius de l'administració en l'àmbit judicial és reduir la presència del paper i anar tendint cap a un sistema digital. Els jutjats de Granollers treballen des de fa unes setmanes amb el projecte eJustícia.cat, un sistema que permet treballar amb l'expedient judicial informàtic. D'aquesta manera es guanya agilitat en la tramitació dels processos i s'estalvia temps i costos a l'administració. Els jutjats de Granollers treballen des de fa unes setmanes amb l'anomenat eJustícia.cat. Es tracta d'un sistema que es basa en l'expedient judicial electrònic. Tots els professionals que tenen relació amb aquest àmbit introdueixen dades al sistema, per la qual cosa es guanya agilitat i es comença a deixar de banda el paper. Poder anar treballant sense el paper, perquè és una nova eina informàtica, que el que introdueix també és el que en diem les comunicacions telemàtiques amb els professionals, siguin advocats, siguin procuradors, ara, per exemple, també tenim ja els Mossos d'Esquadra, i fa que totes aquelles coses que abans fèiem en paper les anem substituint doncs per les comunicacions telemàtiques, amb la qual cosa doncs, agilitzem els tràmits, reduïm els temps de resposta, descarreguem també de certes tasques que és el personal de l'administració de justícia i per tant amb tot això doncs, ho fem una mica més senzill per tots i alhora doncs, optimitzem també molt els recursos. De moment ja hi ha 224 jutjats dels 613 que hi ha a Catalunya que operen amb aquest sistema i l'objectiu és que a finals de l'any que ve es completi el desplegament. En el cas de Granollers ja hi operen els 7 de primera instància i els 3 socials. Hem apostat per aquest nou sistema que permet l'expedient digital electrònic i que realment tot arriba en electrònic, que són els advocats que generen i els escrits o les demandes ja des dels seus despatxos amb un format electrònic o digital. Tot això s'envia pels canals aquests de comunicació que tenim avui en dia, ens arriben els jutjats en format digital i els funcionaris ja inclús no han ni de registrar. Totes les dades venen ja registrades des dels despatxos de professionals, bé dels Mossos d'Esquadra, ara aviat dels hospitals, per tant, tot és comunicació telemàtica i alhora doncs, evitem duplicitats de moltes tasques que també ens feien cometre errors. Segons dades del Departament de Justícia, els jutjats de primera instància de Barcelona Ciutat, que tardaven 139 dies de mitjana a resoldre un procediment comú de reclamació de petites quantitats, ara triguen una mitjana de 123, és a dir, 16 dies menys. Si el càlcul es trasllada als procediments ordinaris de més durada, la mitjana era de 361 dies i ara de 314.